Grama TV. Nova derrota de la Fundació, que no troba el camí per tornar a redreçar-se en la tercera federació. Un altre partit en el que com a mínim han merescut l'empat i que el futbol no ha estat just amb ells. A més, amb decisions polèmiques i unes mans claríssimes dins l'àrea que no es van assenyalar com a penal pels colomencs. De fet, va començar la grama amb una ocasió claríssima per avançar-se. El Sant Cristóbal no va efectuar cap xut a porteria en els primers 45 minuts. Els de Manu Peláez, en canvi, sí que van buscar el gol des del minut inicial amb insistència, però sense massa èxit. Tot i ser un camp on es reben molts cops i hi ha molt de contacte, la Fundació per mitjà de Mike va crear força perill a l'àrea rival. En defensa estaven bé i semblava que havien sortit molt millor que en els anteriors partits. Les arribades cada cop eren més perilloses i més constants, però com diem, era molt difícil crear joc a l'equip de Terrassa. Sobretot en aquesta primera part, com a mínim, la grama ja mereixia un gol, però està passant molt en les darreres jornades la falta d'efectivitat de cara a porteria. Seguia la lluita intensa en ambdues àrees amb alguns xuts llunyans, però una falta directa. En els 65 dels locals van aconseguir marcar l'únic gol i ara sí van moure el lluminós. Van ser els pocs minuts de desconcert de la Fundació, però és que atenció amb la jugada polèmica, una mà claríssima amb l'àrbitre davant dins l'àrea i no es va assenyalar com a pena màxima. A més, a la jugada posterior, els colomencs es van quedar amb un menys per expulsió d'ajuste, doble groga. Tot i això, la van tenir claríssima per empatar, perquè malgrat ser un menys, en el cos a cos no ho semblava pas. Una llàstima per la Fundació, que torna a marxar amb 0 punts, però que no es rendeixen encara, ja que en el proper partit, en el derbi, es pot començar a revertir aquesta dinàmica negativa de resultats. Sí, es lo que repetimos semana tras semana. Hemos tenido la primera de Palomé, que no vas a empezar. Creo que la primera parte hemos estado mejor plantados que ellos. Ellos estaban un poco más nerviosos, más fuera del partido, no acaban de encontrarse cómodos. Y la segunda parte, bueno, sí que han tenido un poquito más de intensidad, pero al final ellos deciden el encuentro en un balón parado. Nosotros tenemos un balón parado, incluso un jugador menos de Palomé, que se va rozando el poste. Y es la suerte, ¿no?, de que ellos la han metido y nosotros no. Sí que es verdad que el esfuerzo de los chicos ha sido bastante bueno. E incluso con un tío menos no parecía que tuviésemos un tío menos. Nos siguió apretando y parecía que estuviésemos 10 para 10, ¿no? Pues no se le puede pedir más. Sabemos que es un campo difícil, donde hay mucho duelo, mucha caída, donde hay mucha segunda jugada, mucho contacto y en ese sentido no se le puede exigir más al equipo. Y bueno, es lo que debatimos semana tras semana, ¿no? Que hostia, dice, hostia, hay muchas fases del partido donde son mejor que el rival, donde tienen más oportunidades. Incluso hemos hecho un análisis de los goles encajados y las ocasiones que nos han generado. Al final el acierto del rival es muy alto, el nuestro muy poco, pero esto va de resultados. Y no ganas, no puntúas y es lo que hay. Sobre todo hay un penalti que puede ser dudoso, que es una mano que salta con la mano abierta. De hecho, nosotros nos pitan la mano a Palomé, que es la primera parte que salta y se gira, le da mano. Y al final sí que es verdad, en algunos momentos el rasero no ha sido el mismo, ¿no?